Hola a tothom, soc el Nacho Rubí de Fets per Sitges. Volem exposar un problema referent a les persones voluntàries que es cuiden de les colònies felines a Sitges. Persones que dediquen moltes hores i molts esforços al benestar animal. Malauradament, moltes d'aquestes persones van a fer les seves tasques amb por de ser escridassades o perquè realment no tenim una consciència amb el veïnat. Des de fa molt de temps hem demanat a l'Ajuntament de Sitges, mitjançant la policia local, agents que estiguin formats amb la defensa del benestar dels animals. Ens falta encara molta pedagogia per unir les parts implicades. Una de les mancances que té aquest col·lectiu és la falta de pinso, així com també un cens de les colònies i les acreditacions dels voluntaris. Des de Fets per Sitges hem fet valdre el nou reglament de la policia local que els animals ja són certs en sentiments. Des de Fets per Sitges sempre ens trobareu amb la defensa i el benestar dels animals.